En el nostre cas va ser l'Albert qui ens va demanar de venir a l'Escolania. Ell a l'escola on anava, un dia la professora de cant va dir: Albert, quan et sento cantar me'n recordo de l'Escolania de Montserrat. I ell, que és un nen molt curiós, quan va arribar a casa doncs va agafar la tablet i, sense dir res a ningú, es va ficar a buscar vídeos i reportatges de l'Escolania. I ve que al cap d'una estona s'acosta i em diu: mama, tu creus que a mi m'agradaria anar a l'Escolania de Montserrat? I clar, jo em vaig quedar congelada, no? Diu, amb què em surt aquest ara, no? I diu, podem anar un dia a preguntar? I dic, home, doncs no sé, fill, això està a Montserrat, no hi havíem anat mai, de fet, a Montserrat amb els nens, i era tot com molt nou, no? I dic, mira, enviem un e-mail, a veure què ens diuen, i sí, al cap de 20 minuts rebem resposta de l'Escolania dient que estaran molt contents de rebre'ns i d'ensenyar-nos les instal·lacions i explicar-nos el projecte, no? I de sobte ens vam quedar com, ostres, és una mica... Que ràpid, no? Quan les coses a vegades van tan rodades, no? T'has de parar a pensar. I vam dir, bueno, no tenim res a perdre, doncs anem-hi a veure què ens expliquen. Llavors vam venir a Montserrat i hem de dir que en el moment en què vam posar els peus a l'Escolania, no? Els que volíem que l'Albert vingués aquí vam ser els pares, no? Perquè vam dir, quin projecte, no? O sigui, nosaltres també volem això pel nostre fill perquè és una oportunitat enorme, en el sentit, doncs, la part acadèmica, tota la part musical, el fet també que convisquin amb nens d'arreu de Catalunya i quan ens van explicar doncs, també la possibilitat que tenen de viatjar arreu del món i de fer concerts, doncs al final tot el que vam veure en aquell moment ens va agradar molt. La relació amb el centre és molt propera i de confiança plena. Nosaltres, i ells ho saben, no? Que el que més estimes és el teu fill, no? I els estàs donant allò que més estimes i se'n cuiden d'ell durant tota la setmana i en aquest sentit els cuiden realment com si fossin els seus fills. Hi ha molt bona comunicació, tenim els telèfons dels responsables de l'Escolania, tenim els telèfons de les educadores i dels educadors i qualsevol cosa doncs, via WhatsApp ens comuniquem. També cada divendres rebem un e-mail, és el correu dels divendres que li diuen, on rebem tot un resum de dia a dia què han estat fent els nens de l'Escolania aquella setmana i ens anticipen què faran la setmana que ve. O sigui, en aquest sentit estem molt informats i molt implicats. Estem molt en compte les famílies. Jo crec que tenen molt clar que és un triangle, no? És l'Escolania, l'escolar i família, i que tots treballem per aquest projecte comú. I en aquest sentit ens involucren molt en totes les informacions i en tot el que és el dia a dia de l'Escolania. El que nosaltres valorem de l'Escolania no és una cosa en concret, no hi ha una cosa que valorem especialment, nosaltres valorem sobretot la combinació, no? El conjunt de coses que t'ofereix l'Escolania. Per una part tens la formació acadèmica, la part curricular, que és el que farien a qualsevol escola, aquí també ho fan. El que passa que ho fan d'una manera una miqueta més accelerada, no? Són 10 nens per classe, això permet una personalització molt gran de l'aprenentatge i fan que vagin a un altre ritme. Això vol dir que dediquen menys hores a la part acadèmica, però al final arriben al mateix resultat que han d'arribar a totes les escoles. Valorem molt la part d'ensenyament musical, l'oportunitat que tenen els nens d'aprendre a tocar 2 instruments, tot el que és l'educació de la veu, el cant coral, el llenguatge musical. Clar, és que això et costa molt trobar-ho, no? En una mateixa escola. Per altra banda, l'enriquiment que representa conviure amb nens de tota Catalunya i d'entorns molt diferents. I després la part de poder viatjar. Ell porta 3 anys a l'Escolania i ha estat a Rússia, ha estat a Noruega, ha estat a Alemanya, ha fet concerts arreu de Catalunya. Clar, això els dona un bagatge cultural enorme. Llavors, valorem tot el conjunt i en aquest sentit recomanem l'experiència de qualsevol nen, no? Que tingui aquest perfil de que li agrada la música, que és un nen curiós, amb aquesta inquietud, no? D'aprendre, doncs que no ho desaprofiti. Nosaltres hi pensem moltes vegades. Clar, has de fer un sacrifici, no el tens a casa, el trobes a faltar, els primers mesos se t'encongeix el cor quan marxes de Montserrat i el deixes aquí, però quan el veus tan feliç, tan content i que ho està aprofitant tant, dius, seria molt egoista, no? Com a mare, voler-lo tenir a casa i que es perdi tot això.